Falta poc més d'una setmana perquè Sallent visqui una nova edició de Les Enramades. Maria Teresa, som a Cal Sala, hi ha molt moviment avui aquí. Home, déu-n'hi-do, cada dia, perquè clar, aquí hem de venir a treballar, si volem que les coses surtin, doncs bueno, és allò de ser-hi, amb constància, sobretot aquests últims mesos, perquè guarnir un carrer no es fa en quatre dies. Aquests últims mesos, ens diu, en quant de temps s'hi posen a preparar les enramades dels carrers? Bueno, normalment, doncs, què et diré jo, passat Carnaval aquí nosaltres ho solem fer. Com decideixen quina és la temàtica del carrer? Bueno, normalment es fa una reunió i es donen idees i bueno, nosaltres en el cas de Sant Bernat, per exemple, l'any vinent farà, si Déu vol, 50 anys seguits que enramem al carrer. Abans es feien els embotits, sempre havíem fet els embotits perquè els embotits de Sant Bernat són la tradició, no? Però després, doncs, l'any 73 es va reprendre el que havia fet ja anys enrere d'enramar tot el carrer. Pensar a veure com ho posem, com pot quedar, que crear una atmosfera que la gent que passi se sentin a dintre de la història que estem explicant. I com s'ho fan per triar els materials? Bé, doncs amb els anys també vas agafant experiència, intentes buscar coses que d'alguna manera també ens vagin bé per si plou, perquè la pluja també és tradició a l'hora d'enramar, no? I després també reciclem força. Un any per l'altre, si hi ha coses que es poden aprofitar d'alguna manera, doncs també s'aprofiten. Costa trobar gent que segueixi la tradició i que vingui cada vespre aquí a Cal Sala? Això costa una mica perquè, aviam, la majoria de carrers que engalanen són el casc antic i llavors, doncs, què hi ha? Doncs hi ha gent gran. La gent jove costa potser una mica més de que s'hi agafi, no? I fent parada al carrer Unió, Conxita, què és el que estan fent ara? Mira, doncs estem fent l'enramada, que fa 2 anys que havíem començat, però hi va haver la pandèmia, vam haver de parar i ara, doncs, l'hem tornat a seguir. Quins materials utilitzen aquest any? Bueno, mira, hem utilitzat pòrex perquè ja ho teníem programat, que potser si no haguéssim programat haguéssim fet un altre tipus d'enramada que potser no haguéssim gastat pòrex, o per almenys tant, però com que ja ho tenim d'abans de la pandèmia, doncs vam haver de continuar. Tots aquests dibuixos que veus, bueno, que aquí n'hi ha uns quants, però que en tenim molts, tots són fets amb pòrex, esclar, perquè va ser això. Aquest any Sallent recuperaran el format habitual de les enramades. N'hi ha ganes al poble de tornar-les a veure com abans? D'aquella manera, sí, sí. Per la part que la gent que enramem sembla que sí. Jo bé veig ànims, esclar. Conxita, de quants anys fa que és enramadora vostè? Més o menys 40 anys que ajuda per les enramades. D'enramar, quan jo vaig venir a viure aquí a Sallent, que fa 65 anys que hi soc, ja s'enramava. El que passa és que llavors aquest carrer havien deixat d'enramar. Però ara que jo, diguéssim, paico una mica al davant i animo més la gent, en fa 40. I venim cap a la Fàbrica Vella. Elvira, expliqui'ns què és el que estan fent vostès. Nosaltres estem fent els embotits. I vostès cada any recreen aquesta escena. Pues sí. El que passa que aquest any fem la serenata. Però cada 2 anys fem els embotits, la història en teatre. El fem aquí, l'espectacle, aquí a la Fàbrica Vella. Expliqui'ns quins materials han utilitzat aquest any. Pues ja ho veus, el paper d'aquest com de plàstic, no és plàstic, no. Però va bé perquè encara que plogui no es fa malbé, saps? Que abans es feia amb paper de l'altre i esclar, plovia una mica i ja es desfeia tot. I ara pues, ja fa uns quants anys que es fa aquest altre material. I llavors ens feu ferro d'aquest que es pugui domenar. Expliquem per què han de venir la gent de la comarca i de fora de la comarca a Sallent a veure les enramades. Perquè paga la pena, eh? Perquè veuran el treball del poble, de les enramadores, i que queda preciós, eh? Molt maco, i tothom que ve els agrada. Sí, sí, paga la pena que vinguin.